ser tu, vaig ser jo, o potser va ser el lloc. Érem tots i ara si sols quede jo. Vam néixer a una llar perduda per el món. Jugàvem a ser grans. Votar cada 4 anys no és democràcia. De fet, la paraula democràcia ve del grec, de 2 paraules del grec, és una paraula composta. Demos significa poble i kratos significa govern. Aleshores, això vol dir que hauríem de tindre un govern del poble, i no és el que tenim. El que tenim és un govern controlat per èlits, unes èlits que miren pel seu interès econòmic i que en absolut miren per la ciutadania. I això és el que hem de fer canviar. Hem de recuperar la sobirania popular i la democràcia. De fet, la ciutadania demostra en molts llocs contínuament que és capaç de gestionar una democràcia real. Això ho veiem en plataformes, ho veiem en barris, ho veiem en places, i és per on ha d'anar les nostres institucions. Podem parlar de pressupostos participatius, podem parlar de crear òrgans ciutadans que controlen el govern, podem parlar de l'aplicació de les noves tecnologies per poder denunciar, per poder crear lleis, per poder fer propostes. Inclús jo crec que podríem anar més enllà i cada vegada anar decidint més coses que ens afecten. Vam ser molts, a poc ens separarem de majors, però el temps no el podran arrebatar. La transparència és un concepte que està bé, però no es poden conformar en això. No podem tindre institucions transparents però que siguin de cristall blindat. El que hem d'aconseguir la ciutadania és formar part de les decisions d'aixòs governs. Va ser tu, vaig ser jo, o potser va ser el lloc. Érem tots i ara si sols quede jo.